Sí! Aquí és xulo, eh? Heretgia! A la foguera, tu i tu! A la foguera, sí! Dejad que los niños se acerquen a mí! A que fan por. Pues mira, jo pegant-li voltes, això és la tonteria per deixar que se'n vagi el fumet, Senyores i senyors, pensant en això, em va vindre al cap això. Perdoneu, però això vos ho tenia que fer. Jo no sé ni quina hora és, però bueno, no? Ja teniu igual, que sí? Voleu un poc més? Sí. Ahí dalt? Sí. Jo ja sé... Senyores i senyors, jo vaig fer una actuació en Xàtiva. Xàtiva va ser una actuació històrica, que això ja ho he contat així, perquè va ser històrica, perquè va tindre folló amb l'església i l'Ajuntament, que dius, la puta mare! Però és que al poc temps vas tornar a Xàtiva, vas tornar a fer una altra història, i em va passar això. El dia següent va eixir això. Mireu, posa estupefacció. I va dir, això què és? Mira que xulo, mira, diu. El cura de la Llosa de Ranes parodia a l'actor Xavi Castillo en la missa dominical. És bo o no és bo? A veure, mireu-lo, està ahí, Resulta que el tio va vindre a veurem actuar, Míralo, diu, el párroco acudió al espectáculo del humorista y escenificó algunos de sus gags para criticarle. Que jo vaig dir, chico, no ho facis! El tio va vindre a veurem actuar i el dia següent, en la missa del diumenge, va començar... Això què faig jo? Clar, les abueles de la Llosa estaven flipant gambes. Les beates van dir, això què és? Ei, no s'ho percau, diu. Va, deixeu-me que vos ho conté bé. Diu, el párroco se arrancó a parodiar a Castillo subiéndose la sotana en varias ocasiones. Una de les abuelas va dir, en varias ocasiones. Y también va a decir la abuela, va a decir, ha llegado a hacer gestos como si se tocara los pechos y los genitales. Que jo vaig dir, me caguen en Déu, si és que me lleven la faena, hòstia. Espera. Diu, mira que això és bo, diu, el malestar generado entre la feligresía, que ayer no daba crédito a lo que había visto, está bien flipant. Ha sido tal que un grupo de vecinas está estudiando incluso la posibilidad de pedir al arzobispado que retire al sacerdote de la parroquia. Ja que, i segons va dir una d'elles, va dir, no és la primera vez que hace cosas raras.